preferit és Donetes, en castellà Mujercitas. En aquest llibre, la seva escriptora es diu Luisa May Alcott. Aquest llibre és d'en Jerónimo Stilton. En Jerónimo Stilton té molts llibres, però una sèrie de llibres clàssics. I entre aquests, Donetes. Donetes es tracta de quatre germanes que viuen a la seva mare i la Hannah, la criada, i el seu pare, que ara està a la guerra, civil. I viuen als Estats Units. I, bueno, es tracta de... els hi passen aventures amb el seu veí Laurí amb un any. I després el seu pare torna de la guerra, bueno, se n'assabenta que està ferit i que està a l'hospital. I la seva mare té que anar amb ell per ajudar-lo. I elles estan super preocupades perquè no saben si el seu pare sobreviurà o no. I bueno, fins que un dia el seu pare torna a casa i tot acaba bé. A mi m'ha agradat molt perquè he viscut com ho van viure elles i mentre jo llegia ho imaginava. Adéu. Hola, bon dia. Us volia recomanar Q, dels Luther Blissett, que és el pseudònim d'un col·lectiu d'escriptors i escriptores italianes que fan aquesta obra col·lectiva amb la idea de reivindicar la creació de nous mites, de nous herois que ens ajudin a interpretar la nostra història des d'un punt de vista que no sigui exclusivament el del poder. Llavors, amb Q ens endinsen en la història convulsa de l'Europa del segle XVI, una Europa marcada per les revoltes camperoles del nord d'Alemanya, els camperols que lluitaven contra el poder dels prínceps, contra el poder dels bisbes, contra els mercenaris. Una Europa marcada profundament per la reforma luterana, per l'aparició de la impremta, per com el poder polític i el poder econòmic es comença a concentrar en molt poques mans, el paper de la Inquisició, i tota aquesta història ens la presenten en forma d'un thriller, d'una novel·la d'acció trepidant que no para, que no pots deixar de llegir, i acompanyats a la mà del capità Gerd del Pozo, que va canviant de nom, que va vivint mil aventures sempre amb un denominador comú, que és la lluita contra el poder establert que ens vol submisos i contra el poder establert que vol dominar econòmica i socialment a la població pel seu interès. Llavors, el capità Gerd del Pozo participa en tots aquests processos i de la seva mà vivim una història realment apassionant, basada en fets històrics, en anècdotes reals, personatges reals, i que al final veiem que està íntimament relacionada amb el nostre present. Us la recomano molt, molt, molt intensament. Gràcies. L'Anna Belén em demana que us recomani un llibre i us vull recomanar el Com dorm la bèstia del Don Tracy. Per què? Doncs perquè és un llibre on s'explica com un afroamericà que a més no està gaire bé del cap, és pres com el culpable d'una violació en un dels estats del sud dels Estats Units, on el racisme és una de les característiques que, per desgràcia, predominava durant el segle XX. En aquest relat, a més, s'explica també com el fet de que una societat consideri amb algú culpable, encara que no se l'hagi jutjat ni es tinguin totes les proves concloents d'aquell en sigui realment el culpable, doncs permet ja de fer unes sentències i fins i tot de poder-lo linxar de la manera més miserable possible. És un llibre que va publicar Edicions 62 a la seva col·lecció Seleccions de la Cua de Palla, que desgraciadament ja no està sortint o surt molt amb una regularitat molt menor de la que seria desitjable i de la qual us recomano molts més títols. Llibres del Jim Thompson, del William Riley Barnett, de fins i tot el Don Tracy mateix, que és el que us estic recomanant, el Chester Himes. Bé, hi ha una selecció de títols molt recomanable, tots ells en llengua catalana, i que encara que, com podreu comprovar, la lletra no sigui gaire gran, però bé, unes ulleres del cerca i ho veureu tot. Vinga, salut!
Des del SAP Teatre Centre Sant Joan de les Abadesses ens volem adherir a la iniciativa que ha tingut la nostra biblioteca municipal Josep Picola per recomanar llibres per aquest Sant Jordi 2020 que tots estem confinats. Com a companyia potser hauríem de recomanar llibres teatrals, però en aquesta ocasió no ho farem. Recomanarem dos llibres, que són dues novetats, i un conjunt de llibres, que estan relacionats molt directament amb gent de la nostra associació i en l'activitat que hem tingut els últims mesos. El primer, Salvador Vergés, La llanterna de Montmartre. Aquest autor, l'any passat, vam fer la representació de la seva anterior novel·la, La veu de la viola, que la van representar a Sant Joan i altres llocs de Catalunya, i aquest any Salvador Vergés torna un altre cop amb la seva novel·la d'un personatge, l'Eloi, un nano jove, que amb la seva activitat i les seves ganes de fer i de superar-se la vida, doncs arriba a París per fer una nova vida i perquè es pugui fruir de la seva nova activitat que no sols ha d'estar a dins de Catalunya. El segon llibre és aquest. No existeix encara. No ha arribat a les llibreries per culpa del confinament i és un recull de fotografies que es titula Sant Joan de les Abadesses desaparegut, del nostre director Marcel Miquel. Com recordareu, fa uns anys, amb la col·lecció L'Avanç, es va fer un gran recull de fotografies de la nostra vila i en aquest cas Marcel Miquel torna altra vegada a fer un recull de fotografies que en aquell moment mai s'havien publicat. I per últim, el grup de llibres que volem recomanar és d'una temàtica del feminisme, temàtica de la sororitat. Com sabeu, l'últim espectacle nostre és Frau, un cant al feminisme i que sempre hem volgut voler buscar aquesta igualtat entre sexes a la nostra societat. En aquella representació van sortir molts llibres, però especialment en volem recomanar dos que creiem que són els que van tenir molt pes específic en la pròpia obra teatral. Un és de la Maria Aurelia Campmany, Cartes impertinents de dona a dona, i el següent és A l'ombra de l'arbre violeta, de l'autora iraniana Sara Deligiani. Esperem que tingueu un bon Sant Jordi i molt bona lectura. Ànims! Hola, bon dia, sóc la Katie. El relat dels dies previs a aquest Sant Jordi tan atípic serien dignes de l'argument d'un best-seller de ciència-ficció. I com que per les paradetes no podrem passejar, en format de recomanacions literàries, les santjoanines i els santjoanins han decidit apropar, si més no, aquesta diada a les cases de la vila. Se'ns va demanar que escollíssim per compartir amb vosaltres un títol, una novel·la, un relat, una història, i la veritat us he de dir que ens ha costat una mica, perquè volíem compartir amb vosaltres un títol que ens hagués agradat indiferentment de les edats i els interessos de casa. Però al final n'hem trobat un. I es diu La platja dels inútils, d'Àlex Nogués. La platja dels inútils és una història que comença dient: hola, em dic Sofia, tinc 11 anys i mig i de gran vull ser inútil. La Sofia és una nena que prefereix la platja a l'hivern, Mozart i Kandinsky que les mates, i que té una cosa molt clara, que està molt cansada de que els pares li diguin que de gran haurà de guanyar-se la vida. És una història que ens porta a reflexionar tant a petits com a grans. Els petits a pensar com voldran guanyar-se la vida de grans, no? O què voldran ser de grans. I els grans, si som el que somiàvem ser de petits. És una història que a casa nostra almenys ens ha tocat a tots, no? Ens porta a reflexionar. Diuen que és un llibre recomanat per nens d'entre 9 i 12 anys. Nosaltres en tenim entre 6 i quasi 40, i ens ha agradat a tots. És a dir, bueno, aquest és el llibre que volíem compartir amb vosaltres. Esperem que us agradi la nostra recomanació i que tingueu una molt, molt, molt feliç diada, un Sant Jordi confinat atípic, però igual d'especial, i aprofitem per enviar-vos una forta abraçada. Adeu! Hola a tothom. M'han convidat per recomanar un llibre. I això per mi sí que és un gran problema, perquè hi ha tants de llibres que jo recomanaria. Però, en fi, donades les dates, m'he decidit per un dels últims llibres que he llegit, que es poden trobar fàcilment a la llibreria i que ha tingut un gran èxit.
Aquest llibre és Paraules que tu entendràs, d'en Xavier Bosch. En Xavier Bosch és un autor que segur que la majoria el coneixeu, és un gran periodista, porta més de 30 anys com a periodista i s'ha consolidat també com un gran escriptor. En aquest llibre, Paraules que tu entendràs, l'autor ens presenta, amb un rerefons d'arquitectura, ens presenta tres parelles que tenen més o menys 50 anys i que són unes parelles que semblen ben consolidades. Però a sota aquesta aparent calma hi ha tot un pilot de mentides, d'inseguretats, fins i tot de dobles vides, que segons l'autor poden ser necessàries perquè la parella aguanti. Ens retrata, amb un estil esmolat, com viu una generació que està a mig camí entre el model tradicional de parella i la inestabilitat sentimental dels temps actuals. L'estil és ric, emotiu, punyent, impecable. I segur que no us avorrireu. En aquests dies de confinament, que ens hem de quedar tancats a casa i no podem fer el nostre esport favorit, des del Motoclub Abadeses us volem recomanar dos llibres de fàcil lectura amb la intenció de que es pugueu desconnectar una mica i les hores puguin passar una mica més de pressa. El primer és aquest llibre d'en Carles Capdevila, que es titula Criatures i companyia. De l'editorial La Campana, va ser Premi Pere IV d'Humor i Sàtira l'any 1999, i en ell l'autor fa una reflexió sobre els problemes que diàriament li planteja el fet de ser pare. Està escrit d'una manera molt, molt amena, amb relats curts i amb molt sentit de l'humor. Pensem que us pot agradar. El segon llibre me'l va suggerir la meva filla, i això em va fer molta il·lusió perquè jo ja de jove l'havia llegit. I és ni menys ni menys que El perquè de tot plegat, d'en Quim Monzó, de l'editorial Quaderns Crema. És un llibre més reflexiu, però està molt ben escrit, amb relats curts. Concretament, és un llibre de 30 relats curts en els que Monzó planteja de manera incisa preguntes de les quals nosaltres no tenim a moltes d'elles resposta. Penso que és un llibre que pot, amb les persones que havien o han perdut l'hàbit de llegir, pot servir per tornar a recuperar les ganes de tornar a llegir amb aquest llibre. I bé, esperem que us agradi i que aviat puguem tornar a fer vida normal. Gràcies. Hola, sóc la Noemí de Sant Joan les Abadeses. El llibre que us recomano per aquest Sant Jordi és El monestir proscrit, de Maria Carme Roca, que parla del segle XI, de morts prohibits, traïcions i crims al voltant de Sant Joan, al voltant del monestir de Sant Joan les Abadeses. El llibre que aquest any em vull comprar, que m'autoregalo, és El monestir de Sant Joan, primer cenobi femení, dels comtats catalans, 887-1017. Hola, com esteu aquests dies? Tancadets a casa, m'imagino. Des de la biblioteca m'han demanat que us recomani algun llibre. No? Un dels llibres que jo us recomano és aquest que tinc aquí, que es diu Donde el corazón te lleve, en català és On el cor et porti, que és de l'escriptora Susana Tamaro. Aquest llibre no és pas nou, fa molts anys ja que el vaig llegir, però algun cop me l'he tornat a llegir, perquè em va agradar molt. És un llibre que és una àvia que parla a la seva neta i li explica la manera d'aconseguir que cada camí que prenem a la vida estigui guiat per el cor i que cada entrebanc que puguem patir pugui superar-se lluitant amb valentia contra l'atzar, no? Em va agradar molt perquè ja es veu la relació d'amistat i d'amor entre una àvia i la seva neta. Aquest seria un llibre més per adults, i després per als més petits, sobretot per als més petits de 0 a 3 anys, doncs per 2 anys, els contes que més
recomanaria són els de tota la vida, les històries doncs, de la Caputxeta Vermella, dels Tres Porquets, en Patufet, tots aquests contes els infants, encara que els hagin escoltat 300 vegades, és el que els agrada, saber-los, que els puguin tornar a escoltar i participar, perquè ells saben ja què passarà, llavors els agrada de saber què passarà i ajudar-nos doncs, a la narració de la història. I, sobretot, si s'han de comprar contes nous, també que hi hagin moltes imatges reals. Si són infants més petits, doncs des de nadons fins a un o dos anys, doncs que siguin imatges molt reals, perquè a vegades els contes que fan distorsionen molt la realitat. Doncs només això. Moltes gràcies, cuideu-vos molt i quedeu-vos a casa. Hola, l'Anna em demana que us aconselli un parell de llibres. Jo els dos últims que he llegit són Chica Salvaje, de Delia Owen, que es va publicar l'any 2019 i que explica la història d'una nena que ha de créixer i fer-se adulta totalment sola, abandonada per la mare i pels pares i per circumstàncies familiars molt dures. Llavors ella creix envoltada de la natura i aquest llibre doncs, et permet endinsar-te en la seva manera de conèixer i de viure i de relacionar-se amb la natura, que és precisament el que la permet créixer i sobreviure davant de les dificultats d'una societat molt tancada. Aquesta història ocorre als anys 60 a Carolina del Nord, en una societat doncs, amb molts prejudicis i on ella aconsegueix sobreviure i convertir-se en una referent en quant a biologia doncs, gràcies doncs, a aquesta vivència, aquesta experiència vital des que és nena i fins que es fa gran a les marismes. Llavors, per altra banda, he llegit un llibre que és més de caràcter d'autoajuda, l'escrit per Curro Cañete i que se'n diu El poder de confiar en ti. Aquest llibre vaig tenir curiositat per llegir-lo després d'una entrevista que van fer a Ricky Rubio a RAC1 on ella explicava que després d'haver passat un mal tràngol a causa de la mort de la seva mare, doncs aquest llibre l'havia ajudat molt a interioritzar en ell mateix i a poder seguir avançant doncs gràcies a les explicacions que ens fa l'autor, on també parla molt de les seves pròpies experiències i llavors també és molt interessant de poder-lo llegir. Espero que us agradi i que disfruteu de la lectura. Adéu! Hola, em dic Olga i us volia recomanar un àlbum il·lustrat infantil. És La casa dels ratolins, de la Carina Chapman. Aquest conte el va descobrir un dels meus fills, en Genís. Una diada de Sant Jordi de fa 3 anys va quedar atrapat mirant-lo en una de les parades i ens el vam haver de firar. I des de llavors que és aquí a casa amb nosaltres i fins i tot n'ha arribat un altre d'aquesta mateixa col·lecció. Aquest conte tracta de dos ratolins, en Sam i la Júlia. En Sam és un ratolí molt introvertit i molt tímid i la Júlia és una ratolina molt intrèpida i molt curiosa. Llavors aquests dos ratolins viuen en una casa gegant, que és la casa dels ratolins. Val? I els hi passen unes aventures molt quotidianes. Però el que és més fascinant és que aquestes aventures que els hi passen en una casa que existeix de veritat. Les il·lustracions són fotografies d'una casa real que ha construït la mateixa autora, la Carina Chapman. Llavors, al descobrir-lo, ens vam voler interessar una mica per la vida de la Carina Chapman, com havia creat una cosa tan bonica. I bueno, vam veure una entrevista seva i vam llegir una mica d'informació i es veu que ella va tenir una infància molt difícil i que el que recorda més d'aquesta infància tan trista és que el que li va agradar més és que es tapava amb un llençol amb la mare per explicar un conte abans d'anar a dormir. I era un conte de ratolins. Anys més tard, quan ja va ser gran, ella un dia va voler construir aquests ratolins, va crear aquests ratolins i va començar fent una manta, un llitet, una habitació, va començar a crear, a recrear els contes que la seva mare li havia explicat. I ho va fer amb materials reciclats, amb caixes de cartró, amb llumins, amb fustes. I d'aquí, ella no tenia pas idea de fer cap conte, però d'aquí li va sortir una casa gegant de ratolins. I llavors ella s'imaginava totes les aventures que podien viure aquests ratolins aquí dins. I ho anava retratant. I d'aquestes fotografies en van sortir les aventures d'en Sam i la Júlia.
Aquest llibre ha rebut un premi, el Premi Llibre Quirico 2016, el millor àlbum il·lustrat. I la casa aquesta que ha construït, la Carina, es pot veure a la Biblioteca Nacional d'Amsterdam. Aquest conte, penso que provoca unes reaccions molt dolces en els infants, perquè és un conte molt tranquil, que relaxa quan mirem aquestes imatges. Una de les coses que deia l'autora és que ella volia que aquest conte transmetés als infants una sensació de seguretat, calidesa i benestar. I jo crec que ho aconsegueix, perquè són imatges molt, molt dolces, molt boniques, i la història, tot i que passa aventures i que sempre passa alguna desgràcia, també és una història que és tranquil·la i amb un final sempre feliç. Us el recomanem. Des d'aquí a la llar dels Pons ens recomanem el llibre de Fonda per Catalunya, d'Enric Aulí, i ens regalarà dos o tres exemplars. Hola a tots i a totes, em dic Oriol, i aquest és el meu preferit llibre. Es diu Endevina com t'estimo, i són les conilletes que ens endevinen com s'estimen i com aquesta conilleta. El pitx. I a més és sobre. Adéu, espero que us hagi agradat. Hola, bona tarda, sóc la Pilar i us voldria fer una petita recomanació d'un llibre que he estat llegint, que crec que és molt interessant, ja que estem vivint uns dies diferents amb aquest confinament, i és per reflectir com la ment del ser humà ens pot canviar d'un moment a l'altre. Bé, el llibre es titula El dia que se perdió la cordura, i l'autor és en Javier Castillo. L'autor, en aquest llibre, ens fa una narrativa magistral d'un thriller a dos temps en el qual juga l'amor i l'odi, en parts iguales, en el qual s'explora els extrems dels éssers humans. Ara farem una petita sinopsis de com va el llibre. Bé, tot comença un dia a Boston, d'un matí del mes de desembre, en el qual un home despullat porta a la mà el cap decapitat d'una noia jove. Ràpidament, doncs, està ingressat en un centre psiquiàtric i en el qual el director del centre i un agent del FBI comencen a fer una investigació en el qual posen en perill les seves vides, ja que viatjaran 17 anys enrere per descobrir uns aconteixements ocorreguts en un misteriós poble que es diu Salt Lake. Bé, espero que us hagi agradat i us el recomano. I desitjo que passeu un bon Sant Jordi. Gràcies. Us vull recomanar el conte Soc d'un poble, que està basat en la cançó de Roba Estesa i l'ha publicat l'editorial Nanit. És un conte il·lustrat per la Sònia Lins, una il·lustradora lleidatana, que ha fet una feina espectacular, amb unes il·lustracions molt i molt boniques, i que ens explica la història d'una mestra que arriba a un poble i tots els nens queden sorpresos perquè és una mestra que té com una aureola molt especial. Llavors els nens li pregunten d'on ve i ella explica que ve d'un poble que és molt idíl·lic perquè tothom comparteix el que té, tothom es respecta malgrat la diversitat i la diferència entre ells i tothom s'estima molt i s'ajuda molt entre ells. I l'he escollit precisament per això, perquè parla d'aquesta força de la col·lectivitat i en aquestes setmanes que estem vivint, doncs realment això és el que ens uneix i ens fa forts com a poble.
Espero que us... Hola, em dic Quimma i tinc 7 anys. Avui us recomano uns llibres de la Isadora Munt. N'hi ha molts. Jo en tinc 5 i són superguais. Hi ha el de Va a una festa de pijames, Va al parc d'atraccions, Va de compadre, Fa manualitats, Va a l'escola i molts més, però jo només tinc aquests. I va d'una nena que és mig fada, mig vampir, perquè el seu pare és vampir i la seva mare és una fada. I avui us explicaré el primer. És l'Isadora va a l'escola i va d'aquesta nena i que els seus pares li diuen que té que anar a l'escola. I el seu pare vol que vagi la de vampirs i la seva mare a la de fades. Però va a les dues escoles i no li agrada cap. I després doncs va a la d'humans i li agrada molt. I allà fa molts amics i que coneix a una nena que es diu Zoe i es fan molt amigues. I l'autora es diu Harriet Muncaster. I a mi també m'ha agradat molt perquè els dibuixos són molt macos i hi ha molta purpurina. Adeu! El conte que us vull proposar es diu La petita llebre no té llit. L'escriptora és la Sheridan Cain i és de l'editorial Beascoa. És la història d'una mare llebre que ha de portar a dormir a la seva petita. Però resulta que un petit talp li diu que no està segur i que ha de buscar un lloc millor. A partir d'aquí, la mare llebre intentarà trobar un nou cau per la seva filleta. Ho prova excavant un túnel, però a la petita llebre no li agrada, té por. Ho prova fent una pila de fulles, però a la petita llebre tampoc li agrada. Ho prova a dalt d'un arbre, però encara li fa més por. Se l'emporta i pel mig camí troben a l'Òliva, que li diu a la mare: tu te'n recordes quan eres petita com dormies? Llavors la mare llebre se'n recorda que quan ella era petita la seva pròpia mare la cuidava i la vigilava tota la nit. Així que decideix agafar la seva filleta, emportar-se-la als braços i portar-la al seu vell llit de sempre. He decidit proposar-vos aquest conte perquè crec que connecta molt amb el que estem vivint últimament, en el que totes les famílies estem intentant que els nostres fills i filles estiguin segurs, se sentin confiats i se sentin estimats i acompanyats en aquest moment que estem passant. Espero que us hagi agradat i que us animeu.